El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Què tal? Benvinguts a Europa 50! La pirateria del segle XXI s'ubica sobretot a les costes de Somàlia. Les notícies sobre vaixells segrestats o que han patit un intent d'abordatge són múltiples. En el nostre país es va fer famós el cas del pesquer gallec Playa de Baquio, que va romandre en mans de pirates somalis durant gairebé una setmana. I recentment, un avió militar espanyol ha frustrat l'assalt a un petroler per part de dues llanxes a motor. La preocupació per la situació ha arribat a l'hemicicle del Parlament Europeu, qui ha adoptat una resolució on insta el govern de transició de Somàlia a perseguir els actes de pirateria perpetrats contra vaixells que transporten ajuda humanitària. Tenint en compte que la capacitat del govern somalí d'aconseguir aquest objectiu per si sol és limitada, l'Europarlament planteja que l'esforç s'ha de dur a terme en col·laboració amb Nacions Unides i la Unió Africana. A més, els eurodiputats també reclamen que es permeti l'enviament de naus militars d'un estat membre per protegir la resta de vaixells, indistintament de si transporten ajuda humanitària o no, és a dir, des de pesquers fins a naus comercials. No deixem el mar. En una de les darreres sessions plenàries, el Parlament Europeu ha debatut un informe sobre la recuperació de les poblacions de bacallà en el Mar del Nord, on alerta de la possibilitat que, a llarg termini, les poblacions no puguin reconstituir-se per si mateixes. I és que la sobrepesca és una amenaça tant per l'ecosistema marí com per la subsistència del mercat marítim. Per aquest motiu, en l'actualitat, la Unió Europea centra temps i recursos a controlar l'origen del peix que arriba a les botigues, amb l'objectiu d'evitar la sobreexplotació dels bancs de pesca. Els recursos marítims són limitats. El nivell d'explotació pesquera ha arribat a un punt que, sense control, podria malmetre la subsistència del sector i la continuïtat de nombroses espècies. Cada any, els inspectors comunitaris duen a terme controls per comprovar que la pesca capturada és declarada. Perquè, en el món de la pesca, hi ha qui no declara el que captura. La conseqüència és que els bancs de peixos pateixen més explotació de la que poden suportar. La Unió Europea ha posat sobre la taula una reforma dels controls pesquers. La idea principal és que cap peix pot arribar a les peixateries sense haver superat tots els tràmits. El plantejament és senzill. Els vaixells pesquers hauran de declarar quina ha estat la seva pesca. Els vaixells de transport hauran de declarar d'on prové la seva càrrega i el mateix hauran de fer les piscifactories i els camions. És com deixar migues de pa per saber el camí de tornada. El peix declarat sempre haurà de ser igual. D'aquesta manera serà molt fàcil seguir el rastre fins a l'origen del peix. L'ús de la tecnologia serà essencial per fer el seguiment de les declaracions per detectar els possibles fraus. Tot i així, els controls sobre el terreny seran sempre imprescindibles. En el moment de descarregar la pesca en el port, mentre es transporta en una altra embarcació i en les mateixes instal·lacions de seguiment de l'activitat pesquera. En qualsevol cas, la idea és simplificar al màxim possible, sense perdre de vista l'eficàcia del control i garantir així l'equilibri i la sostenibilitat dels recursos marítims. Aquí acabem per avui, però recordeu, Europa 50 està sempre disponible a internet, si ens visiteu a la nostra pàgina www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!